La que ve és un pas intermig, és un parc que s'ha batejat com la fase 0 i mig i està entre la 0 i la 1, una categoria nova que haurà de rebre el vistiplau del Ministeri de Sanitat. A més, deixa fora tres comarques, el Penedès, el Garraf i aquest Baix Montseny. Alcaldessa, vostè confia que el Ministeri validarà la proposta? Doncs sí, sí que hi confio, perquè hi ha hagut contacte regular, em consta, entre la consellera i el ministre, és molt regular i freqüent. Nosaltres també, com a Barcelona, hi hem pogut parlar, tant amb la consellera com amb el ministre regularment, i he de dir que en positiu, que hi ha una voluntat de coordinació entre les tres administracions, amb la consciència de que la zona metropolitana de Barcelona no és una zona qualsevol, i que té molta complexitat, moltes casuístiques, és la zona més densa de tot l'Estat i una de les més denses de tota Europa, i per tant, doncs, tots volem que surti bé, i en aquest sentit hi ha molt de diàleg i hi ha també molta prudència, no? Per això anem poquet a poquet. Vostè personalment ha fet alguna gestió o ha tingut aquest contacte, no? El seu partit forma part, també, a més del govern espanyol, és a dir, que té alguna informació que la faci dir amb tanta seguretat que no hi haurà cap problema en cap de les coses que es proposen, perquè una cosa és aquest 0,5 per Barcelona i les regions metropolitanes en general, i l'altra és aquesta fase 1 per tres comarques que formen part d'aquestes regions metropolitanes. Es validarà tot, el paquet, sencer? No ho sé, no ho sé, perquè el que també sé és que després això ho miren de manera científica, amb dades, que és com s'ha de fer. Per tant, valoraran una sèrie de dades que jo no disposo d'elles perquè no és la meva competència. Ara bé, amb el contacte regular, insisteixo que hi ha, tant amb la consellera com amb el ministre, sé que hi ha la bona voluntat que això funcioni amb aquest pas intermig. De fet, la idea que pogués haver-hi un pas intermig o una fase una mica singularitzada va sortir del propi ministeri. Per tant, no ens hem inventat res, diguem-ne. I sé que hi ha bona voluntat. Hi ha dubtes, per exemple, amb el tema de, entre les coses que passen i no passen, sé que hi ha un tema que nosaltres sí que el volíem posar, que era el tema de les vetlles, perquè sabem que és un tema molt sensible. Llavors, clar, comencen ja forces activitats, obren els comerços, que tenim moltes ganes, i es pot fer esport, s'estan fent ja forces activitats, i les vetlles és un tema molt sensible, que afecta molt a les famílies, que perden un ésser estimat i, com a mínim, poder-se acomiadar amb grup reduït, mantenint les distàncies i, evidentment, prenent tots els protocols i les mesures. I això sé que s'està encara valorant per tenir la certesa que les funeràries ho puguin aplicar bé. Sé que s'està valorant i que no està encara decidit, però nosaltres sí que ho volíem proposar perquè enteníem que era un tema molt sensible. A vostès no els va passar pel cap demanar a la Generalitat que proposés la fase 1 sencera? No, perquè tots tenim el mateix objectiu, insisteixo. De fet, si recordeu, ja vam presentar la setmana passada que amb la Generalitat, amb la consellera Vergés, hem creat una oficina conjunta perquè el desconfinament, ja ho vam dir, serà una etapa llarga, complexa, que requerirà paciència, que haurem de considerar moltíssims aspectes i casuístiques. I, per tant, és millor que anem amb una coordinació intensa amb molts grups de treball, perquè, evidentment, primen els criteris sanitaris, però, a part dels criteris sanitaris, hi ha els temes de mobilitat, hi ha els temes econòmics, hi ha els temes socials, hi ha els temes d'espai públic, i realment cada dia t'has de plantejar moltes situacions noves, has de veure si voldries fer una activitat, però si realment es donen les condicions per fer-ho, i això ho has de fer, però no només a Barcelona, això tots els municipis ara, tots els ajuntaments tenen un paper molt important en aquesta etapa del desconfinament. Ara mirarem de repassar criteri per criteri. Deixi'm només aturar-me un moment en el sanitari. A vostè li consta, i si la consellera Vergés que li diu, si Barcelona on acompleix els criteris de capacitat assistencial i de poder fer les proves diagnòstiques per poder canviar de fase? Doncs jo el primer missatge que vull donar també a la ciutadania, especialment de Barcelona, és la confiança que anem bé, que les dades milloren. En tots els aspectes, les dades milloren dia rere dia, baixen el nombre de contagis amb test, baixen les defuncions, l'accés de defuncions de la mitjana. Per tant, les dades milloren, anem bé, i l'acció col·lectiva de tothom s'està notant. Ara bé, insisteixo, som de les zones més denses de tota Europa. Això vol dir que hi ha més risc de rebrot. I aleshores sí que el que ens diuen des de Sanitat, des de la Generalitat, és que necessiten tenir tot el sistema de primària, de les proves diagnòstiques, el més a punt possible, perquè en el cas que hi hagués un rebrot es pugui detectar i aïllar de la manera més ràpida i eficaç. No ho està a punt ara mateix?
No, jo entenc que sí, que hi ha, o sigui, tots sabem, no?, que tenim les UCIs que no estan ara mateix saturades, però entenc també que Salut digui que necessitem uns dies més perquè no és una zona qualsevol, insisteixo. Alguns sectors, gremi de restauradors, per exemple, han dit que la Generalitat s'equivoca posposant l'entrada a la fase 1 de Barcelona. No sé si vostè, com a alcaldessa, té altres reivindicacions, altres sectors sobre la taula en aquest sentit. Nosaltres estem molt, molt a prop de tots els sectors més afectats i hi ha un contacte regular amb tot el comerç de la ciutat, amb autònoms, amb petita i mitjana empresa, amb restauració, i som els primers que de la seva mà volem que puguin reprendre l'activitat perquè sabem lo important que és per la nostra ciutat, no? Evidentment, a nivell econòmic, milers de llocs de treball, però també a nivell social, no?, la funció social que tenen. Però també, jo també el que he vist en el sector, no sé exactament a quina queixa fa referència, però en el gremi de restauradors, per exemple, Però jo no he vist, en tots els sectors, he vist molta consciència que sobretot el que ens demanen és claredat a les administracions, a dir-nos, escolta, si ens hem d'esperar una setmana, ens esperem una setmana, però digueu-nos, no?, quins són els criteris perquè puguem fer-nos un horitzó de represa, i això és el que estem intentant, que hi hagi un contacte molt regular. De fet, amb restauració hem treballat molt, encara no poden obrir les terrasses, però hem treballat molt intensament amb un acord unànim de tots els grups municipals, que també vull posar en valor, no?, que anem tots junts per veure de quina manera podem possibilitar aquesta activitat, que ho té especialment complicat, perquè ha de mantenir unes distàncies, i hem fet una proposta que aviat es formalitzarà, que és precisament facilitar les terrasses. Li anava a dir que no s'havia concretat encara en cap decret o normativa, i ells demanen que s'acceleri. Quan aquesta ampliació de terrasses... És imminent. El que passa és que, clar, s'ha de fer la feina jurídica i després s'ha de fer amb el conjunt dels grups municipals, però és imminent el fet que es pugui presentar la proposta de decret, on hi ha bàsicament dos aspectes. Una és la subvenció de la major part de la taxa de terrasses durant uns mesos, entenent que estan en un moment de dificultat molt gran, no?, i és una subvenció del 75%, per tant, molt important, i després facilitant l'espai públic, doncs, que respectant la distància física de seguretat sanitària es puguin posar les taules que tenien cada un dels establiments, i això en alguns llocs serà possible en vorera, però en altres haurem d'agafar espais de calçada dels cotxes i habilitar-los, com estem fent també per carrils bici, no?, o per vianants. Ara que posa això sobre la taula, efectivament als restauradors se'ls ha rebaixat aquesta taxa de terrassa, es plantegen la reducció d'altres impostos municipals? Nosaltres, bàsicament, el que hem previst és un fons extraordinari de 25 milions d'euros, i això és un gran esforç, perquè tots els ajuntaments estem igual, amb un desequilibri pressupostari sense precedents, on a Barcelona aquest càlcul que tenim ara mateix orientatiu és que hi ha una davallada de més de 300 milions d'euros dels ingressos de tota aquesta aturada econòmica. Per tant, és una davallada fortíssima, i en canvi ens augmenten despeses, no? Despeses socials, per exemple, hem hagut ja de posar 15 milions extres, no?, en la despesa social aquests dos mesos, o, per exemple, un fons econòmic de 25 milions d'euros per acompanyar precisament tots els sectors de l'economia local dels barris, que són els més afectats, com deia, autònoms, comerç, restauració, petita i mitjana empresa. Aleshores, d'aquests fons es reserven per les situacions més crítiques i més difícils, com podia ser ajudar a la restauració, que ho tenia difícil per reprendre, i es va veient. També s'ha fet una ajuda per autònoms, que també és un fons important. Per tant, tenim un fons destinat. Però no ens plantegem, i això també sí que vull ser clara, treure impostos. O sigui, una cosa és tenir subvencions puntuals per una situació de dificultat, això sí, però els impostos en general, en democràcia, totes les administracions, són necessaris per després poder... Baixada d'altres taxes, sí? Insisteixo, ara mateix no està sobre la taula perquè, insisteixo, les taxes en general a tots els nivells de l'administració, ho dic perquè hi ha un debat, no? Hi ha responsables polítics que aquests dies han dit traieu els impostos, garantiu una renda bàsica universal i augmenteu les ajudes socials. Bon, tot és impossible, o sigui, hi han d'haver recursos, no? Ara, per exemple, hi ha una proposta a l'Estat que trobo molt interessant, que és la de pujar els impostos a les grans fortunes. Ja seria hora, perquè realment... Se'n sortirà Pablo Iglesias? Doncs espero que sí, perquè és de sentit comú, vull dir, qui més té és el moment que hi posi. Vull dir, necessitem que la grandíssima desigualtat que hi ha, que és injusta, en un moment com aquest, és crítica. Per tant, necessitem recursos i hem d'anar-los a buscar a qui té més recursos per redistribuir i arribar als sectors, precisament, petita i mitjana empresa, autònoms, serveis socials, els sectors més crítics que necessiten aquesta ajuda ara mateix. Però impostos són necessaris perquè els diners no es fabriquen sols. Vostè ho ha dit, baixaran els ingressos i augmentaran les despeses. Vostè també es compromet a no fer retallades?
Doncs, efectivament, és la nostra intenció. Sí, sí, no. I com es pagarà tot això? Doncs estem insistint a l'Estat i aquí, vostè ho deia, no? Governen els partits de... que són, diguem-ne, com els de l'Ajuntament, no? Nosaltres, sí, sí. El nostre espai polític forma part, però jo, abans que res, soc alcaldessa de la ciutat de Barcelona i, igual que la resta d'alcaldes de tots els colors polítics, estem intensificant els contactes perquè ja és hora, ja, que ens permetin utilitzar els nostres propis estalvis. Som les administracions menys endeutades i més sanejades, els ajuntaments, no, amb un marc legislatiu que ve de l'època del Partit Popular, de l'anterior crisi, no, de les polítiques d'austeritat, que ens han obligat a fer superàvit i que tenim estalvis que no ens han deixat fer servir. Aleshores, ara són necessaris aquests estalvis precisament pels serveis socials i per ajudar a l'economia local i a la represa de la ciutat. I estem demanant a l'Estat que habiliti ja deixar-nos utilitzar aquests estalvis que es diuen superàvits i romanents. Clar, però si disminueixen els ingressos, no es volen fer retallades, augmenta la despesa, només queda pujar els impostos. Insisteixo, hem de buscar una estratègia compartida. No? En el cas dels ajuntaments, és hora que ens deixin utilitzar els nostres estalvis i estem esperant que l'Estat doni ja una passa en aquest sentit. Perquè l'Estat, recordeu, ha fet mesures molt importants que són les contràries de les del 2008, no? Com tota la política d'ERTEs, milions de persones que no han perdut el lloc de feina perquè s'ha fet aquesta política de protecció social, l'ingrés mínim vital, que esperem que arribi ja ara al maig perquè realment és urgent per la gent que no té cap ingrés que li arribi un ingrés mínim. Aquestes són polítiques positives. Després s'ha habilitat un fons extraordinari molt important de 16.000 milions d'euros per les comunitats autònomes, no? per ajudar precisament aquesta gran despesa sanitària que hi ha hagut extraordinària. Bueno, ara ens toca als ajuntaments, que sempre som els últims de la llista, però som l'administració més propera a la ciutadania i és on al final la gent no distingeix de qui és competència què. Tothom va al servei social, a l'oficina d'habitatge, a l'ajuntament, a demanar-li ajuda quan té problemes. Aleshores, ara ens toca que ens habilitin aquests estalvis que són nostres, no? I a part d'això, doncs, per exemple, a mi em sembla bé aquesta proposta de pujar impostos a les grans fortunes, a qui més té, perquè és el moment, insisteixo, de col·laborar i de ser solidaris. Alcaldessa, un dels seus cavalls de batalla com a alcaldessa de Barcelona sempre ha sigut que el turisme no expulsés de la ciutat els seus veïns. No? Ara ens trobem que ens hem quedat sense turistes i que, a més, concretament els estrangers, pot ser que triguin molt a tornar. Han fet el càlcul de l'impacte econòmic a la ciutat d'això? És enorme. O sigui, no tinc el càlcul exacte, però és enorme perquè estem parlant d'un 15% del producte interior brut de la ciutat i l'impacte és enorme a Barcelona i a tota Catalunya i a tota Espanya, perquè és una de les principals activitats econòmiques, no? Evidentment, ens preocupa i estem a prop de tots els sectors afectats, però jo crec que hem de tenir una mirada àmplia, no? I no deixar-nos portar per l'angoixa. És a dir, a curt termini s'està treballant perquè, sobretot, el que es pugui activar sigui més aviat el visitant local. I és veritat que abans teníem, no, un debat sobre la massificació turística i ara tenim l'oportunitat d'aprofitar aquests mesos per accelerar, no, aquesta transició cap a un model més sostenible, però visitants en volem, o sigui, perquè som una ciutat oberta, que no ens agrada veure la ciutat deserta i buida, no? O sigui, clar que volem visitants. Però estàvem ja en un debat de que la massificació tenia un límit, no? I generava també efectes col·laterals que no volíem. Doncs tenim mesos per fer aquesta transició cap a un model potser més sostenible, sempre de la mà dels sectors afectats. I mentrestant és evident que ara, a curt termini, serà sobretot el visitant local el que podrà venir a la ciutat. Li consta si els hotels de Barcelona estan rebent ofertes de fons voltor per quedar-se'ls? Doncs no em consta. Val, no em consta, no. Alguns hotelers ho havien denunciat i volia saber si a vostè li constava. Canviant de sector, ahir es va publicar en un mitjà japonès que la planta Nissan a la Zona Franca tancava. Sembla que la companyia diu que no està decidit del tot. En tot cas, vostè en té confirmació, en té informació? No en tinc confirmació i espero que no es concreti. O sigui, aquí hem d'anar tots junts per defensar que Nissan es quedi. Això és una crisi que ja venia d'abans, sí. Molt abans del moment de la pandèmia. I, efectivament, tot el suport als treballadors, que tenen tota la raó. Avui hi ha un article del secretari general de Comissions Obreres, del Javier Pacheco, que estic totalment d'acord, que és que Nissan ha de tenir futur a Barcelona, perquè Barcelona ha apostat molt fort per ser una àrea metropolitana líder en la mobilitat del futur, no? Amb una mobilitat que clarament ha d'invertir molt en I+D, en vehicle elèctric, en sharing, alhora que en transport públic, en bicicleta, etc. No?
I vam, de fet, vam guanyar fa un parell d'anys el KIC aquest de mobilitat, que és un projecte europeu per pensar la mobilitat metropolitana del futur. Doncs jo crec que a Nissan hem de traslladar la idea de que no prengui decisions precipitades. Tenen una situació complexa a nivell global com a empresa, o sigui, no és un tema que s'estiguin plantejant Barcelona, sinó que tenen una situació financera complexa de tota l'empresa a nivell global. Aleshores, entenem també que ells han de prendre les seves decisions, però sobretot donar-los aquest missatge de que Barcelona és una aposta de futur i que nosaltres volem pensar la mobilitat del futur, que ja ho estem fent, i que, per tant, creiem que som un bon lloc perquè es quedin. I això, el que deia, no, el secretari general de Comissions Obreres, o sigui, que doni temps Nissan, no, que faci un temps de transició i totes les administracions col·laborem per un pla de reconversió, per un pla de reconversió cap a la mobilitat del futur. I aleshores, que la planta de Nissan i tota l'experiència de tots els milers de treballadors que estan implicats, que s'aprofitin, no, per fer una situació de transició que permeti un pla de reconversió. Ara anirem a la mobilitat. Deixi'm abans passar pels serveis socials, perquè aquests dies hem vist com totes les entitats del tercer sector, per exemple, Càritas, ha atès més de 3.000 llars des dels seus serveis d'emergència social, que és el doble que en el mateix període de l'any anterior. Aquesta setmana hem estat a una de les parròquies on es fa el repartiment de menjar, ens deien això. Abans, jo diria que a Barcelona no hi havia ningú que passés gana, perquè d'espais de menjar n'hi havia molts. Actualment jo crec que hi ha gent que passa gana, perquè tots estem desbordats. Ningú no tiene trabajo, no tenemos cómo sustentar, tenemos que pagar el alquiler del piso, hemos tenido que llamar a unos familiares de Perú para que también nos puedan ayudar con esa situación, porque estamos en, por así decirlo, en quiebra, ¿no?, en familia. Alcaldessa, quanta espera hi ha a dia d'avui per accedir als serveis socials de l'Ajuntament? Doncs el primer que he de dir és que, malgrat que haguéssim de tenir els centres tancats, hem tingut a tota la plantilla de serveis socials amb un nivell de compromís i d'implicació i atenent diàriament a molta gent nova que arribava a serveis socials sense llistes d'espera. És a dir, realment hem tingut, encara que estigués la persiana baixada, jo he d'agrair la implicació de les treballadores i treballadors socials de l'Ajuntament de Barcelona, que han estat treballant amb teletreball, però no han deixat a la gent sense atendre-la. I el que també hem fet, perquè hem notat aquest augment impressionant d'usuaris, dels que ja estaven abans a serveis socials, però de molts usuaris nous, i el que estem fent també és col·laborar amb moltes d'aquestes entitats, no? Amb les entitats socials com la que sortia, com Càritas, i també amb Creu Roja, amb les grans entitats de la ciutat i també amb moltes de les xarxes comunitàries, que han estat una grandíssima notícia. Però ells es veuen desbordats, no? Alcaldessa? Sí, ho està tothom, però s'està fent molta feina. També vull donar un missatge de confiança, és a dir, per una banda, és cert, o sigui, s'ha disparat la demanda d'aliments i d'ajudes en general. Nosaltres, ja us dic, en 2 mesos pràcticament hem triplicat els ajuts socials i pràcticament hem triplicat els ajuts a l'alimentació, quan efectivament era una cosa que havia anat molt a la baixa a la ciutat de Barcelona. I a més estem col·laborant amb entitats que està tothom al màxim de les seves capacitats. I estem intentant ara treballar amb les entitats per organitzar-nos a nivell de ciutat i que realment siguem complementaris, no?, i que puguem fer la millor feina possible. No és una situació de desbordament, insisteixo, perquè hi ha molta gent implicada i treballant molt, però sí que detectem que des del minut zero la crisi sanitària ha sigut una crisi social i econòmica i que ara la sanitària, sense diguem-ne, confiar-nos, no?, perquè hem de ser prudents, però ha millorat molt les dades, en canvi la social augmenta les dades. I aquí és on insistim en que calen recursos de totes les administracions per donar atenció a tothom i que ningú quedi sense atenció. En aquest sentit, aquest ingrés mínim vital, que sembla que tira endavant, també sembla que l'hauran de gestionar els ajuntaments. Hi està d'acord? I tenen capacitat per fer-ho? Crec que això no està clar i, en tot cas, jo crec que ho hem de fer des de la col·laboració, perquè també a cada comunitat autònoma serà diferent. Hi ha comunitats autònomes que no tenen una renda. A Catalunya sí que hi ha una renda, que també tenia una certa polèmica perquè no estava arribant a tothom que reunia els requisits. Jo crec que aquí el que seria lògic és que tota les administracions, ajuntaments, en aquest cas Generalitat de Catalunya i a l'Estat, coordinem perquè efectivament aquesta renda serveixi per arribar a tothom que la necessita, complementant-se també amb la de la Generalitat, que també ha de fer més esforç, entenc que ara no ha aprovat el pressupost, i també hauríem d'esperar que aquesta renda que ja estava en funcionament a Catalunya s'ampliï i arribi a més gent que la necessita i que reuneix els criteris i a dia d'avui no l'està rebent. S'ha tancat el trànsit, la ciutat ha canviat, els laterals d'alguns grans carrers per donar més espai als vianants. Fins quan, això, alcaldessa? Doncs això ha arribat per quedar-se, perquè ja era una planificació que teníem abans, és a dir, teníem un problema sanitari també a la ciutat abans que arribés la pandèmia global del Covid-19, que és la contaminació, que genera centenars de morts prematures i milers de persones malaltes l'any.
i ja havíem dit que estàvem en emergència, no?, a la ciutat pel tema de l'emergència climàtica i la contaminació, i ja teníem aquesta planificació per pacificar i recuperar més espai públic per caminar, per bicicleta i per transport públic. Ara, amb la distància física que hem de tenir, a més, per la Covid-19, doncs encara més. Per tant, el que estem fent és accelerar una cosa que estava planificada i que ha arribat per quedar-se. Clar, això sí que vull ser clara. Quan la gent, ho dic perquè ara també es diu que el cotxe privat és la manera més segura de traslladar-se. Ho dic perquè hi haurà un moment que potser tornaran els cotxes i no hi haurà els carrers pels cotxes, perquè la gent tampoc tindrà la confiança potser de tornar al transport públic, si és que pot permetre's anar amb cotxe privat. Per tant, hi haurà un moment que això xocarà. No, a veure, no estem en contra del cotxe, no ho hem estat mai, sempre ho hem dit, hi ha alguns desplaçaments que està justificat fer-los amb cotxe, no? I hi haurà alguns casos en els que serà més segur anar amb cotxe. Però la forma de mobilitat segura a la ciutat no és ni serà el cotxe, en la mesura en què el cotxe contamina i ocupa molt espai públic respecte als desplaçaments que permet fer. Aleshores, no és eficient per la ciutat. Llavors, una cosa és que hi hagi una part per cotxes, una altra cosa és que sigui el gran protagonista de la mobilitat. No pot ser el gran protagonista de la mobilitat perquè això genera contaminació i genera ineficàcia perquè col·lapsa la ciutat. Aleshores, la nostra aposta és transport públic, que és veritat que ara, aquests mesos, ha tingut una davallada d'utilització, però ara s'està fent un esforç enorme per desinfecció, les mascaretes són obligatòries, s'estan fent protocols i s'estan mantenint les distàncies en general. Per tant, el missatge que vull donar és el transport públic és un mitjà de transport segur a dia d'avui. I a més del transport públic, estem augmentant molt els carrils bici, com esteu ensenyant, perquè és un dels mitjans més segurs, no contamina i al mateix temps permet mantenir aquesta distància física, o sigui que és dels més segurs i saludables. I a part per vianants, que és la forma també més saludable, perquè la gent fa exercici, passeja per la ciutat, i ens faltava ja abans més espai per vianants, doncs també ara estem guanyant aquests espais als alguns carrils de cotxes, que passen o per vianants o per bicicletes, o per reforçar també els carrils bus. Vostè ahir va demanar l'obertura immediata de les escoles. Ahir va haver-hi una reunió sectorial amb els consellers i, de fet, totes les autonomies, inclosa Catalunya, menys el País Basc, van descartar-ho de fer-ho ara abans que acabi el curs. Vostè n'ha parlat amb la Generalitat, això? És a dir, la seva demanda en què consisteix? Com ho faria vostè? O sigui, el que vaig dir ahir és, sobretot, no tant l'apertura immediata, que entenc que això es farà quan es pugui fer i s'ha de fer amb totes les garanties i amb tots els protocols de seguretat, sobretot el que estem demanant molta gent, no només jo, és que el debat hi sigui, perquè sembla que aquest debat s'ha deixat pel final de tot, no? I estem parlant de milers de nens i nenes que no es pot donar per fet que estiguin 6 mesos a casa, perquè això significa vulnerar els drets de la infància, a part de famílies que ho tenen molt difícil per reincorporar-se a l'activitat econòmica sense que estigui resolt què passa amb els nens i les nenes. I molt específicament en el cas de milers de famílies vulnerables, com parlàvem abans, no?, que estan en situacions de lloguer, de pisos molt petits, d'habitacions, etc., amb criatures, no es pot donar per fet que aquests nens i nenes estiguin en aquesta situació durant 6 mesos. Aleshores, el que necessitem sobretot, és posar el debat sobre la taula i parlar-ne amb tothom, amb la comunitat educativa, amb les famílies, amb la Generalitat, amb l'Estat, amb els ajuntaments. I el que sí que crec és que hauríem de fer l'abans possible, amb tots els criteris de seguretat i protocols, però obrir les escoles com espais comunitaris també que són de la nostra ciutat, on nens i nenes es puguin retrobar. Entenc que el curs lectiu no comença fins al setembre, això ja està decidit i tothom ho ha entès. Però una cosa és que no comenci el curs normal, diguem-ne, fins al setembre, i que encara hi ha el debat obert de com es farà. L'altra cosa és que es doni per fet que 6 mesos els nens i nenes es queden a casa sense un espai que no és només educatiu, que és un espai de suport emocional, d'acompanyament, de sociabilitat amb altres nens i nenes. Té un impacte molt gran en la infància, especialment en la infància vulnerable, estar 6 mesos sense tenir aquest espai. Aleshores, jo crec que amb això no ens hi podem resignar. Hi ha un centenar d'escoles bressol municipals a la ciutat. Vostè es planteja obrir-les fent ús de les seves competències? Doncs nosaltres estem treballant sempre de la mà, insisteixo, de famílies, comunitat educativa, quins poden ser els protocols de seguretat per utilitzar tots els equipaments públics. I tots els equipaments públics vol dir escoles bressol, escoles de primària, instituts, centres cívics, biblioteques, o sigui, tots els equipaments que tenim de ciutat, aquest estiu hem de veure com de forma segura els podem posar a disposició de qui més els necessiti. Evidentment, o sigui, portem mesos molt difícils amb una crisi social i econòmica que va en augment i tota la població, però especialment les famílies més vulnerables, han de tenir possibilitats de tenir activitats de lleure, activitats d'esport... Vostè li plantejarà, per exemple, al conseller d'Educació de dir, escolta, deixa'm fer amb les escoles municipals el que a mi em sembla que haig de fer? No és que jo ho faci, sinó que ho fem junts, evidentment, i aquestes converses existeixen. Vull dir, el tinent d'alcaldia de Cultura i Educació, el Joan Subirats, està en contacte amb el conseller Bargalló
insisteixo, des del diàleg amb tothom, amb la comunitat educativa, amb les famílies, però hem de buscar les maneres d'obrir aquests equipaments perquè hi haurà molts nens i nenes que els necessiten i que no poden estar 6 mesos a casa. Jo crec que a mi el que més em preocupa és que durant un temps ha donat la sensació per part de les administracions públiques, i ho dic en general, no es tracta de culpabilitzar ningú en concret, però dona la sensació que els nens eren un efecte col·lateral i que es podien quedar a casa 6 mesos, i llavors ens preocupàvem de que es faci esport, de que es reactivi econòmicament les activitats. Es parla de tot, excepte de què passa amb els nens i les nenes. I aleshores aquí és el crit d'alerta de dir no pot ser. I qui els atendria a les escoles? Doncs busquem qui ho ha de fer. Si són activitats de lleure, doncs evidentment són monitors i monitores. Vull dir que hi haurà personal, potser s'han de fer grups més reduïts per mantenir, no?, un risc més baix. Busquem, s'haurà de fer més desinfecció i processos d'higiene, intensificar la higiene. O sigui, el que dic és parlem-ne, no deixem de parlar-ne, però busquem solucions. Igual que estem buscant protocols i solucions per a altres activitats, doncs parlem també de les escoles com a espai comunitari i que té una funció, insisteixo, emocional i d'acompanyament al creixement de les criatures i d'igualtat d'oportunitats que no el podem deixar de banda. No vull acabar sense preguntar-li per 2 temes. Un és aquest estat d'alarma que ara es demana allargar-lo 30 dies més. Ada Colau, el disseny d'aquest estat d'alarma, no?, seria la 5a pròrroga, ha reduït l'autonomia de les comunitats autònomes i sobretot el seu poder de decisió sobre unes competències que feia anys que gestionaven. El govern espanyol, del qual el seu partit en forma part, no ha confiat en l'estat de les autonomies per gestionar aquesta crisi? Pues jo crec que tothom, vull pensar que tothom ho ha fet el millor possible i que segur que tot era millorable a tots els nivells, a nivell d'Ajuntaments, de Generalitat i d'Estat, perquè a tots ens va agafar això d'imprevist. I estic convençuda que tothom que té responsabilitat de govern a qualsevol nivell sempre ha volgut fer el millor possible pensant en protegir la població. Des d'aquesta, diguem-ne, aquest punt de confiança, segur que s'han comès errors, segur que vist ara enrere, no?, mirant enrere, sempre és fàcil dir doncs, en quin moment es podia confiar més o es podia confiar menys. Jo en línies generals diria, jo sí crec que el decret d'estat d'alarma era necessari, perquè era necessari tenir unes línies generals amb temes com fronteres, turisme, mobilitat, o sigui, evidentment hi havien d'haver uns criteris compartits, però a mesura que va avançant, no?, i que ja anem coneixent les dades com funciona, doncs també és lògic confiar en les estructures existents, que quan més properes a la ciutadania, millor. I jo crec que això amb el desconfinament ho estem veient. Amb el desconfinament, quan més ens apropem a les comunitats autònomes i als ajuntaments, més podrem filar prim i adaptar-nos a cada una de les realitats. Per tant, aquesta 5a pròrroga ha de ser diferent? És a dir, què ha d'incloure? Esquerra demanava compartir responsabilitats i, sobretot, compartir decisions. Ho dic perquè Esquerra és dels que a l'última pròrroga va passar el bloc del no. Vostè entén que si no hi ha un estat d'alarma diferent, aquests partits no li donin suport? Doncs, bueno, jo el no aquest no el vaig entendre. O sigui, podia ser una abstenció si volies mostrar un punt de crítica, no? Jo crec que el no, la majoria de la gent no el vam entendre perquè l'estat d'alarma encara era necessari amb els temes de mobilitat, amb el tema dels ERTEs que es quedaven despenjats d'un dia per l'altre. No, però hi ha altres eines jurídiques per tirar això endavant? És possible que hi hagi altres eines jurídiques, però s'han de preparar, no es fan d'un dia per l'altre. Aleshores, jo sí que estic a favor de que es parli per comptar amb tothom, i que hi hagi la màxima coordinació i que s'aprofitin les fortaleses de totes les administracions. I clar que sí, jo crec que amb el desconfinament ha d'augmentar el paper, ja sigui de les comunitats autònomes, ja sigui dels ajuntaments. Insisteixo que els ajuntaments en el desconfinament tenim molt a dir, perquè una cosa és que et diguin una fase genèrica. O sigui, està molt bé que hi hagi un decret d'alarma que marqui unes fases generals, però després, si ha d'obrir el 30%, el 40%, si això fa viable el negoci o no, si aquell carrer és estret o és ample, si la mobilitat és en superfície o és al metro, si les platges tenen unes característiques o unes altres. Clar, tot això s'ha de fer, evidentment, amb el territori. No té sentit que el detall no es faci comptant amb ajuntaments i amb comunitats autònomes. Alcaldessa, va ser un error la convocatòria del concert Barcelona, ens en sortirem? Doncs la intenció no ho era. A mi em sap molt de greu la polèmica que es va generar perquè era una proposta molt honesta, bonica, de gent que volia fer una cosa bonica per la ciutat. Ara, en el moment en què es va generar polèmica, doncs potser no era el moment. I, de fet, el vam suspendre, no s'ha fet res, no s'ha gastat ni un euro públic i s'ha acabat. O sigui, no és moment per polèmiques, perquè estem en emergència sanitària. Jo crec que s'ha fet amb la millor de les intencions, però en el moment en què hi ha polèmica, doncs potser no era el moment i, per tant, es suspèn i punt. Quin era? És a dir, com que estàvem en emergència sanitària, el que era el pressupost és el que va crear molt rebombori. D'entrada, eren 250.000 euros o eren 500.000?
És que va ser, no va haver, arribar a haver-hi ni un pressupost definitiu. És que va ser... Però hi ha papers escrits que parlava de xifres. No, però és que no hi ha cap conveni, no hi ha contracte, no sé exactament quin paper va sortir. Hi havia un pressupost inicial que havia fet la productora i el que deia era que compartiríem despeses. O sigui, el plantejament bàsic de la proposta de la productora era que no hi haurien beneficis, que evidentment sí que s'havia de pagar als artistes, encara que fos per sota del seu caché, i a tot el personal tècnic. O sigui, en una situació de crisi, jo espero que les administracions públiques estiguem totes d'acord amb que també s'ha de pagar la cultura, que és un bé essencial de primera necessitat. No? Jo crec que la cultura costa diners i que és un bé essencial, i igual que estem, que no hem retallat i al contrari hem augmentat despeses, milions d'euros en sanitat, hem assumit coses que ni ens tocaven, amb residències, que era qüestió de la Generalitat, hem posat recursos, amb pavellons de salut, fent plantes hospitalàries en pocs dies, posant-hi també recursos propis, igual que no hem dubtat amb això, també des del primer dia vam sortir amb un pla de xoc amb cultura, perquè entenem que la cultura és un dels sectors que més està patint. No? Igual que va sorprendre que centenars de milers d'euros amb uns artistes pagats per sota el seu caché, potser no. Però no eren només els artistes, hi havia molta despesa tècnica, perquè no era només un concert, com va dir algú en un terrat, sinó que era una producció audiovisual, que era també recollir els terrats de Barcelona, amb llocs emblemàtics, amb una producció audiovisual que tenia uns costos tècnics. S'hauria d'haver fet un concurs, alcaldessa? Era impossible, per fer allò en poc temps, i està previst, amb la legislació, vull dir, és tot perfectament legal, s'ha fet moltes altres vegades, que si has de fer una actuació ràpida perquè està vinculada a un moment concret, es pot fer en un conveni on el que es preveia era compartir despeses amb la productora i no que hi haguessin beneficis. Compartir despeses, però si hi ha despeses tècniques, sí que s'han de cobrir. En tot cas, no s'ha fet. Vull dir, si hi ha d'haver polèmica, es suspèn, no es fa i no s'ha gastat ni un euro públic. Per tant, espero que més endavant es puguin fer altres iniciatives, que no seran les mateixes, però que crec fermament. De fet, avui, per exemple, parlarem del grec. Perquè la cultura, insisteixo, és essencial. I nosaltres estem orientant totes les nostres polítiques culturals a reforçar el teixit cultural de la ciutat. I, de fet, el grec contractarà... Com serà el grec? Doncs, bàsicament, està orientat a contractar companyies locals, que ho estan passant molt malament, no? I amb unes 80 actuacions. Per exemple, 15 de les quals seran obres teatrals que no s'han pogut fer perquè estaven programades a la ciutat de Barcelona a l'abril i al maig, i el grec recollirà aquestes obres teatrals que no s'han pogut fer amb normalitat en els teatres de Barcelona. I després hi ha una roda de premsa avui, o sigui que explicaran els detalls el director del festival. I com s'imagina les festes de la Mercè al setembre, alcaldessa? Doncs estem treballant perquè es puguin fer, però, evidentment, no seran com sempre. Això és evident, no? Ja haurem de veure com evoluciona, haurem de veure tot el tema de les distàncies físiques. El que sí que tenim clar és que tot el que sigui la producció de la ciutat estarà orientada a enfortir i a recolzar a les companyies i al teixit cultural local de la ciutat, igual que també estem fent amb economia, no? Que ara doncs, hem de fer campanyes per animar la gent a aquest consum de proximitat, de producte local, o sigui, necessitem ara realment comptar amb tot el talent i amb tota la producció local en tots els àmbits, en àmbits econòmics i també en l'àmbit cultural. Ada Colau, gràcies per passar pels matins en un moment de gestió de pandèmia mundial. Que és compatible amb unes eleccions a Catalunya, aquesta gestió? Amb el moment màxim d'emergència en què estem ara, no crec que sigui moment d'eleccions. És evident que ja està planant a l'aire que el govern de la Generalitat doncs, està força dividit i estan parlant els mateixos socis de govern de possibles eleccions. Entenc que quan hi hagi una mínima normalitat es podrà plantejar que hi hagi eleccions. Ara encara estem massa en emergència, crec jo, la gent no està per eleccions ara mateix. Ada Colau, gràcies i fins la propera. Gràcies. Són les 9:08 del matí, així hem començat el programa. Ens posem al dia d'altres qüestions amb el Pere Bosch. Pere, per on comencem? Doncs comencem pel turisme, precisament, sí. Perquè avui...